l'institut. Tranquil, home, que està tot controlat. Bon dia! Vinga, Andreu! En alegria, com sempre! M'agrada aquesta actitud de bon matí, a mitjans del dia, molt bé! Avui anem a veure els complements extrasalarials o no salarials que podem trobar-nos en una nòmina. Bon dia, perdona, ¿es pot passar? Es que la moto no m'arrencava i tengo que vindre a peu. No et preocupes, home, mínim. Entra, home. Gràcies. A veure, podíeu apartar un poc les cames? Bon dia, tot això. No, si encara esteu dormint. Bon dia. A veure, dic bon dia. Estic així, eh? Ah, què dic? Vinga, va, passeu. Vale. Vinga, va, deixeu els mòbils. Alceu un poquet el cap que ens entorpessareu. Va, actitud. Els complements extrasalarials del salari, ja que l'altre dia veiem els complements salarials. Alan, que la classe ja ha començat, demana permís per entrar. Entra. No, però què t'ha passat? Ell, que estava cansat i no me podia alçar. Per el teu bé no te deixaria entrar, però la llei està com està. Sina, entra i senta. Si ja m'ho sé tot. Per què vull que estarà així? Alan, en el món laboral, el saber-ho tot sense actitud ni puntualitat no serveix per a res. Mare meva. Yasmina, calla, per favor. Està tota la classe parlant i només el meu camí. Sempre estàs en el mateix compte. Avui estem explicant la comunicació, tenim la... Yasmina, t'he dit que calles. Està tota la classe parlant i només el meu camí. Tu estaves parlant? Antònia, saps què? Que tu a mi em toques la figa. Xica descarada, tu creus que això és manera de parlar una professora? Vine a mi que anem al cap d'estudis. Enric, queda't per favor en el saló. Cap problema, no et preocupes. Anem al cap d'estudis. Llorenç, podem passar? Bueno, passeu. Mira, vinc que li poses una amonestació. Per què? Què ha passat? M'ha faltat el respecte davant de tota la classe, m'ha dit que li toque la figa. Llorenç, perdona. Era una expressió valenciana sense mala intenció. Xica, això no ho pots dir a la professora. Llorenç, perdona. Però és que estava enfadada perquè estàvem tota la classe parlant i sempre em diu a mi que em calle. No. No era igual. No tens raó en això. A l'altra volta que ho facis te ficaré una amonestació. Per això que sentes molt bé. Anem a classe a veure què passa. Veus com era patant? No era patant perquè Llorenç és massa bo, però ja t'ha dit que a la pròxima te ficarà una amonestació. Antònia, saps què? Que tu a mi em toques la figa i les mamelles. Xica descarada! Ara sí, ara me vaig a encarregar personalment de que Llorenç te fiqui una amonestació. Acompanya'm, vinga. Què és això? Això és una falta de respecte. En una classe no es pot tolerar. Mare meva. S'han comprat una romana perquè s'alcen les mamelles 2 voltes a la setmana. Si vols que te la passa, posa el patxa cap amunt i veuràs la polseguera que t'és pel forat del cul, la manta al coll i el cap al cel. On anirem al costat? Qui està pel corredor? Qui ha arribat tard a classe? A veure, xica! Però mira! Que mira jo damunt! Mires que no l'entre per darrere.
A veure, vosaltres què penseu que podeu anar en patiner per l'institut? Però que el nostre mestre ens deixa. Este mestre vos deixa? Mare meua. Ja s'heu assentat damunt les taules? No hi ha manera, no hi ha manera. A veure, això és normal en classe? Jo no sé com qualificar-ho, si com agressió, falta de respecte o maltractament. He de posar-te una amonestació. A veure, Enric, un moment. Que no estàs fent res mal, simplement que m'ha posat un tanga molt elàstic i volíem veure si estirava o no. I ja veus que sí que estira. A veure, tampoc t'enfades, que és una broma. Mare meua. Molt bé. Truquento de categoria. Ore, Celia, no saps posar-te la mà davant? Ara ho netejaré. Menuda marrana. M'estàs dient marrana? No he dit marrana, he dit marrana. Ara te dic una cosa, que damunt la que fa marrana és de normal és una marrana. I tu, un cabró. ¡Ahora desde fuera de clase! ¡Estás expulsada! Se acabó, porque yo me lo Madre puse a sufrir como nadie había sufrido y bien. Així no se pot estar. Coi, Enric, estàs suant. No em diguis això, dona, que em cal posar-hi a suar més. Hi fa moltíssima calor. I ja sé que fa 38 graus dins de classe. Podríem donar classe fora, al carrer. Me va entrar algo? Va, doncs avui donem la classe fora. Anem. Vinga, passeu així, que ahir fa massa sol, així estarem millor. Fill de puta! A veure, Joan, cuida el boqueta, home, que estem en classe. Che, però que això em maneges carinyós. Home, tan un carinyós. Mira, l'altre dia vaig veure dos amics i a un els vaig saludar, dient-li fill de puta, i l'altre em va dir, che, que a mi no em saludes, i li vaig dir que dir malparit. Mare meua, quin nivell. No fa faena i amaguem la bossa i també la cistella. Ara baixa l'amo, tots som bonegons, ahí tenim hotel, tocant-se els collons de mà. A veure, esteu menjant en classe? Encara que estiguem fora de l'institut, estem en una classe. I vosaltres esteu fumant en classe? En classe no es pot fumar. A veure, Enrique, que la classe està pa cair, Estem en la línia, fora de classe. La classe és pa cair, nosaltres estem pa cací. Mare meua. Ja, sorraca! A veure, podeu pensar per un moment que estem en classe i no podeu estar saludant a tot el que passa? Ja no vos torne a traure més de classe. Anem a l'institut. Mare meva. Una volta quan tornava el tio Pep de l'Horta es va trobar en casa oberta la porta pujant per l'escaleta es troba un senyoret que ha oberta la bragueta i ensenyava el manauet. Hola, bon dia, carinyet. Com estàs? Jo bé, però en el departament hi ha 3 que porten mascareta. Toni, Olivia i Rosa. En sèrio? És el que n'hi ha? Ostres, Enric, a veure ara quan te jubiles, qui m'ho fa a mi? Les taules, Enric, les taules. A veure, està la porta oberta. I si comentari, si passa la meua dona per ahí i el sent, a veure com li expliquen tu i jo lo de l'IRPF. No, que són les taules, Ja, Enric. ja. Són les taules. Mare meua. Bon dia. Hola, bon dia, carinyet. Ui, tu no portes avui mascareta? La porta en el cul. En el cul? Ai, Enric. Mare meua. Com està bé el departament? Que vull dir que la porta en la butxaca de darrere. Mal pensats. Ai, Enric, t'importa que tanques, que estic mirant uns informes i necessite un poc de privacitat. Tranquil·la, cap problema. Vaig a classe, que ja ha tocat el timbre. Manolés, no queda molt bé si entra algú i estem així tancats. És que ne faig una de reatre, Enric. Enrique, què fem en la lona esta? En la dona? Quina dona? Dona no, en la lona. Tu creus que mos anem a trobar així una dona? Això pensava jo, dic, s'han trobat una dona, anava a dir-vos,
pegueu-li una patatirola cap a dins, que si ens tenim per a la xutxe a que vinga a fer l'alçament del cadàver, ens tirem així tot el matí. Mare meua! My heart beat when my fantasies fly away, but my feelings make me stay. I see the fire in your eyes, it makes my heart beat. Do it, we still do it, night and day. You're my all-time lover. Do it, we still do it in a way like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. When I feel the time is right and you're staying by my side, and the love you give to me makes my heart beat. When my fantasy fly away, but my feelings make me stay. I see the fire in your eyes, makes my heart beat. Do it, we still do it, night and day. You're my all-time lover. Do it, we still do it anyway. Like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. When my heart is full of love, it makes me a turtle dove. Love's a game that we play night and day. When our love is clear and bright, it's our way to see the light. There's a fire